centre educatiu EFA Torreladua ha celebrat l'Erasmus Days. Aquesta campanya de celebració europea busca posar en valor els beneficis d'Europa mitjançant la difusió dels projectes del programa Erasmus Plus de la Unió Europea. A EFA Torreladua, com a centre Erasmus, al llarg del matí s'ha portat a terme diverses xerrades i un taller didàctic. Un canvi de xip brutal. En plan, jo antes era molt deixar, no organitzava res i al estar en casa, en una altra casa que no està sent ta mare, no la tens gaire de tu, és com una maduresa. És una oportunitat increïble. En plan, és que canvies molt lo que de antes. Si jo miro ara, per exemple, l'Àngela de antes a la d'avui, és molt diferent a la que se'n va anar d'Erasmus. Alumnes de quart de l'ESO que han realitzat la mobilitat a Letònia han explicat en xerrades la seva experiència. Les alumnes de cicles també han comentat a les aules la necessitat de fer les pràctiques a través d'un Erasmus. Avui hem celebrat un acte d'Erasmus Day en EFA Torreladua perquè volem fer conèixer a tot el centre i a les xiquetes de l'ESO i als alumnes de cicles formatius que en aquest centre tenim programes d'Erasmus. Programes de cicles formatius per a que vagin a un país europeu per a fer pràctiques formatives en un centre com pot ser un hospital o una residència. I en les xiquetes de l'ESO per a que coneguen aquesta capacitat d'anar fora i aprendre l'idioma i també el seu programa de Dancing Across the Musical Bridges i poder treballar en xiquets de 5 països, d'Itàlia, de Letònia, de Turquia, de Portugal i així en Espanya, i poder compartir en ells les seues experiències i practicar l'anglès. Una altra de les activitats programades ha sigut un taller didàctic on, a través de senzills jocs, els alumnes han posat a prova el que saben dels programes Erasmus. Un matí per donar visibilitat i informació a aquests projectes europeus.